Francis és el responsable d'informàtica de Caixa Ontinyent, està la nostra companya Ainhoa Machí, com diguem, en una iniciativa dirigida a les persones majors per a que no li la peguen, per a que no els enganyen, no, Ainhoa? Sí, Jim, efectivament, com molt bé dius, avui parlem d'estafes bancàries i per això tenim amb nosaltres a Francis Pérez, que és el responsable, el cap de tecnologies i de serveis informàtics de Caixa Ontinyent. Francis, bona vesprada. Com es solen produir aquestes estafes? Hola, bona vesprada. Doncs mira, els estafadors tenen moltes maneres d'actuar segons l'objectiu que perseguisquen, ¿vale? Però sí que és de veres que n'hi ha una forma d'actuar que és prou general i prou comú, que és que primer ells se posen en contacte amb tu, que eres la possible víctima, ¿vale? I presentant-se com a empleats d'algun organisme o, en el nostre cas, en el cas d'entitats financeres, presentant-se com a empleat de la pròpia entitat financera en la que tu tens el teu compte, ¿vale? I te conten alguna història en la que intenten guanyar-se la teua confiança i al final l'objectiu principal dels estafadors és aconseguir informació personal teua, ¿vale? I com es guanyen aquesta confiança? Pues guanya la confiança perquè avui en dia la veritat és que són molt professionals, saben com actuar, actuen molt educadament i ja tenen tota la informació necessària per saber quina història contar, quina història pot ser convincent i com te poden enganyar. ¿Vale? I per a la gent que ens està veient a casa, quins serien els consells, ara que heu llançat una campanya de prevenció, quins serien els consells per a evitar aquest tipus d'estafes bancàries? Pues bueno, en l'entorn financer, normalment, una de les estafes principals que s'estan produint en tot l'entorn financer és el que nosaltres diguem smishing, que és enviar mensatges SMS en un enllaç perquè te connectes a una pàgina fraudulenta. Entonces, primer, no punxar en enllaços de mensatges que t'envia algú que no coneixes, ¿vale? O inclús en que parega que conegues. No punxar en enllaços. Si tens que entrar a la teva entitat financera, entra tu directament i tecleja tu l'accés a la teva entitat, ¿vale? I segon, i és algo que nosaltres insistim molt, ¿vale? És que no dones mai a ningú informació personal teua. Informació personal és el PIN de la teua targeta, els codis d'accés a la teua banca electrònica, el codi per autoritzar una operació. Tot això són datos privats teus que no tens que donar-los a ningú. És com si tu anaves per el carrer i li donaves les claus de ta casa al primer que passi. I el que ens comentaves que en cas de dubte la millor solució és acudir a l'entitat financera, no? Claro, en cas de dubte és o cridar tu directament al telèfon que tu saps que és de la teva entitat financera per preguntar, informar-te i aclarir la situació, o directament anar personalment a la teva oficina on els companys de l'oficina t'atendran i te resoldran qualsevol dubte. Moltes gràcies, Francis. I Ximo, no sé si vols preguntar-li alguna cosa. Francis t'està escoltant. Ho ha explicat Francis molt clarament. L'altre dia també comentàvem, Francis, gràcies per atendre'ns i una abraçada. Això que comentaves dels SMS, jo crec que, no sé si a molts ens ha passat que rebem un SMS, inclús d'un banc del que no tenim compte, i ens diu que hem d'actualitzar determinada dada o que tenim en el compte bancari que... I, en efecte, el que n'hi hagi un link i a partir d'ahir, en aquest link, què és el que passa? Si cliquem ahir, què és el que ens pot passar, Francis? Claro, si cliques ahí, te va a dur a una pàgina que és una rèplica exacta de la teva entitat financera, però és una pàgina fraudulenta. Entonces, quan tu ahí tecleges els teus codis d'entrar a la banca electrònica, pues això te ho estan capturant, ¿vale? I en aquesta informació pues ja poden operar dins de la teva banca electrònica. O sigui que s'estic obrint la porta, no? El que se produeix és que quasi... Exacto, li estàs donant les claus de la casa. No, disculpa, Francis, que una miqueta de retard. Acaba el que volies dir, digues. Sí, no, que la majoria d'entitats financeres hem posat mesures addicionals de seguretat, que és que quan tu vas a fer alguna operatòria financera, quan vas a transferir diners o alguna cosa, t'enviem un còdic al teu mòbil. Pues en aquest cas, com aquest còdic els estafadors no el tenen, el que fan és que te quidren per telèfon fent-se passar per empleats de la teva entitat, dient que necessiten aquest còdic per fer alguna operació i te demanen aquest còdic. Entonces, si li dones aquest còdic, ja li dones tots els datos que necessiten per poder-te buidar el compte. Entonces, això és el que diem, que aquests còdics no tens que donar-los a ningú. Correcte. Francis, més clarau ja i molt ben explicat. Enhorabona per la iniciativa perquè, com diguem, especialment a persones majors i no tan majors, poden caure perquè els roïns estan sofisticant molt les maneres de l'engany, tant a través del telèfon mòbil
com en el dia a dia, com estem veient en aquest cas que ha passat a Alacant i a València. Una abraçada i gràcies per ajudar-nos, per a que no ens la peguen. Gràcies, Francis. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Ainhoa.